La veritat és que veiem que els meus companys i companyes del blog i de Compromís van traient diferents notícies, no sense polèmica, però jo volia parlar-vos d'una altra notícia que ha aparegut en els mitjans internacionals perquè lamentablement en el tema de la pobresa i l'exclusió social ens estem convertint també en un referent a nivell internacional. I de fet jo portava així, sense ànim de causar més polèmica que la de la consciència, una notícia del New York Times en la qual se parla i se fa referència a lo que són els desallotjaments que està patint la gent així, a aquest estat, sense que facin res per evitar-ho, que els aboquen a la pobresa i a l'exclusió social. Són notícies que així tinc, si algú vol llegir-les després, del New York Times publicades sobre els desnonaments. A més, també pareix que no és només un tema dels mitjans internacionals, sinó també un tema en el qual la Unió Europea té molt a dir i en el qual, de fet, ha advertit també al govern, de manera oficial, sobre l'augment de la pobresa i el risc d'exclusió social a través d'aquest informe, un informe, com veieu, prou gruixut, un informe en el qual, que es titula Avaluació del Programa Nacional de Reforma i del Programa d'Estabilitat d'Espanya per al 2012, en el qual critica i advertís sobre l'augment de la pobresa i el risc d'exclusió social. Entre algunes mancances que destaca aquest informe de la Unió Europea sobre l'estat espanyol són la falta d'inversió en energies renovables, en I+D+I, que a banda fan a Espanya un estat dependent d'altres països estrangers, però també són justament noves vies que es recomanen per eixir de la crisi de les quals estem d'alguna manera obviant. Però sobretot el que destaca és aquest nombre de persones amb risc de pobresa o exclusió social que ha augmentat de manera alarmant de 10.652.000 a 11.675.000, el 26,2% de la població total. A banda, també, és un altre tema que és molt alarmant, destaca l'augment de la taxa de risc de pobresa infantil, igual com també fa una reflexió al voltant de lo que significa també la destrucció de la classe mitja, ja que hi ha un augment d'un alt risc de pobresa infantil entre els xiquets de llars d'intensitat laboral mitjana. És la destrucció de la classe mitja, així com també parla que els joves han aplicat a un 14% de taxa de pobresa en situació d'ocupació, el qual també ens porta a una diferència major encara amb la Unió Europea. Per això, des del bloc pensem que l'esforç de l'estat espanyol ha d'estar encaminat primer a satisfer un repartiment just, un millor finançament prominent de l'Estat i després obligar la Generalitat també a pagar el que deu, ja que només així a Vila-real es deuen ja al voltant de 500.000 euros a la regidoria de serveis socials. Per la qual cosa aquesta moció es pot resumir en el programa que des del bloc portem anys defensant, els diners valencians a casa, un just finançament per part de l'Estat central qui s'ha costejat amb diners valencians durant molts anys al llarg del temps i l'eliminació d'aquells òrgans que no tenen capacitat per donar resposta als ciutadans, com són el Senat, les subdelegacions de govern i les diputacions provincials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor.